la gent amb mobilitat reduïda ha de vindre en cotxe particular perquè si no, no hi ha transport públic aquí. Després, l'accessibilitat a peu, tenim el problema que les escales que pugen per Orleans no estan il·luminades. La ubicació és superdolenta quan n'hi ha puestos baix a Tortosa i lo planer que podrien caminar. Som gent molt gran que necessitem, sí, caminar, però en planer. De dins de l'edifici, del recinte, no hi ha ascensor per pujar a les aules del pis superior. L'aula d'informàtica és molt, molt petita. Entre fila i fila hi ha molt, molt poc espai, o sigui que si tinguessis que fer-se un pla d'evacuació, doncs ens quedaríem atrapats. Personalment penso que ni això és un centre educatiu ni les aules són aules. Simplement són despatxos que han habilitat com a aules. Vull deixar clar que el que és el professorat, que del qual estem de veritat molt, molt contents, ells no tenen res a veure.